Tallem la connexió perquè la veritat és que aquí no som com els programes del cor. No ens interessen els assumptes sexuals dels famosos, encara que siguin polítics. No ens interessen. No. En canvi, sí que ens uneix una cosa amb els programes del cor, que és que ens encanta portar gent deprimida i furgar en la seva ferida. Sí, senyor. Que entrin, rebem com es mereixen Mariano Rajoy, Ángel Acebes, Dolors Nadal, Partit Popular. ¿Pero qué hace? ¿Pero qué hace? ¿Pero está loco? ¿Pero qué le pasa? ¿Qué le pasa? Independencia. Oiga, ¿qué hace? ¿Qué hace? ¿Dónde va? Independencia. Sí, un moment. Independencia. ¿Qué hace? Independencia. Pues es una bandera estelada. Un moment. Catalunya, jo iré. Vinga! Lliure! A veure, un momento, por favor, calma. Usted está trastocado porque su càrrec perilla. Perilla, sí, te queda muy bien de mariquita, muy bonita. No. Sí, independencia. Sí, som-hi. A veure, per què porta aquesta bandera i fa aquests crits? Sí, ¿qué es eso de que su carico perilla? Sí. Porque he oído que han puesto en marcha una web Sí. Una web. para salvar a Cebes. Sí. ¡Seiva Cebes! ¡Seiva Cebes! ¡Seiva Cebes! Seiva Cebes! Mire. Toni, gracias. Pero esto qué es, como salvar las focas o las ballenas o qué? Ah, claro, Sí. para la reproducción. O sea que me tengo que reproducir. O sea que No, ya sé. tengo que follar. No. O sea, no es como un lince ibérico. És perquè no se lo carguen, perquè vostè és molt important pel Polònia. Claro. Bueno, què els agafa? Per què van amb aquesta bandera i tenen independència? Home, nosaltres som independentistes de tota la vida. Ah, sí? Visca l'Eder Prestos, visca Joan Joan, visca el Peris. El Peris. Això és realment increïble. No és propi de vostès. Sí, no. President, em sembla que això no correspon al PP, no? Bé, m'heu deixat patidifuso. Patirifús. Patirifús. Toni, en català correcte no direm patirifús. Direm esbalaït o bocabadat. Ostres, Toni, jo avui no entenc res, Estic enormement confusa des de fa molts dies. No ja. m'estranya, Es muy fácil. Mira, Sí. si Cataluña es independiente, los catalanes no votan en las generales y el PP arrasa en las elecciones. Con lo cual, independencia. Per favor, seguin al seu lloc. Presidente, és tan amable. El cas... Independència! Bueno, un momento. El programa acaba de començar. És que de veritat. Acabem de començar. Anem a marcar unes regles del joc. Vale? Independència! Són incontrolables.